Amigues i amics, reprenem el curs parlamentari fent un breu anàlisi dels reptes per al conjunt de la Unió Europea que se'ns albiren. Deixem enrere un 2016 ple de dificultats i de resultats inesperats. Des del triomf del Brexit, a la victòria de Trump, des del terrorisme al drama dels refugiats, des del populisme a la incertesa, hem viscut moments per a tot i ben amargs. Des del pragmatisme, sabem que ens toca, doncs, afrontar un 2017 també complex per al projecte europeu. Els Països Baixos, França i Alemanya celebraran eleccions amb diversos fronts extremistes, ultranacionalistes i populistes a batre. Itàlia podria també celebrar eleccions i veurem com evoluciona la situació a Grècia. La desconnexió del Regne Unit de la Unió Europea també serà una prova de foc per veure l'evolució del projecte. A aquests fets cal sumar-hi el malestar ciutadà, la crisi que no acabem de superar i la llunyania de les institucions, d'entre elles les europees. Com afectarà aquest poti-poti al projecte europeu? Aquest any celebrem el 60è aniversari del primer Tractat de Roma, que va constituir la Comunitat Econòmica Europea i va fer possible un procés d'integració dels estats fins a la Unió Europea d'avui. És el moment de refermar aquest europeisme, el de la integració, el del treballar conjuntament, el del cedir per unir-nos i oferir el màxim benestar a la ciutadania. I com sempre dic, tots hi hem de prendre part en aquest procés de refermar els nostres fonaments, aquests valors europeus que avui es posen en qüestió. L'euroescepticisme i els populismes guanyen terreny gràcies a la llunyania de les institucions, a la desconfiança, al malestar, i és contra això que hem de lluitar els europeistes. No podem restar de braços creuats. Trepitgem territori, rebem les demandes dels ciutadans, treballem per millorar la situació dels europeus, de tots, dels que hi som, dels que venen i dels que vindran. És la nostra tasca. L'equip que m'acompanya i un servidor seguim convençuts del projecte europeu i per això mantenim el contacte amb el territori i amb els ciutadans, per poder traslladar les seves problemàtiques a les institucions europees. Tenim molts reptes aquest 2017. No els hem de desaprofitar per reforçar, renovar i encaminar el projecte europeu, que és el projecte de tots. Moltes gràcies i fins aviat.